Detingut a Barcelona un presumpte jihadista que estaria planificant un possible atac terrorista. L'operació de la Guàrdia Civil s'ha dut a terme en cooperació amb les autoritats marroquines i estadounidenques. L'individu ha estat detingut a casa seva en el districte de Ciutat Vella. Segons ha comunicat la Guàrdia Civil, l'home al·ludia a les normes de confinament de l'estat d'alarma amb la intenció presumptament de buscar els possibles objectius. Es desconeix, però de moment, on i quan s'estaria planificant fer aquest atac. L'arrestat, segons la Benemèrita, és un seguidor de l'Estat Islàmic des de fa 4 anys.